Realment, la coalició és això. La coalició és un esforç. La coalició és la voluntat de sumar. I la idea de sumar és sintètica. Busquem una Barcelona justa i una Catalunya lliure. Gràcies. O sigui, no us feu més cabòries. Aneu per feina. Perquè, clar, aquesta ciutat, la nostra capital, pot acabar en mans de la suma Trias Albertito. Per tant, jo us demano que tots aquells que viviu a Barcelona, que votareu a Barcelona, no vulgueu viure mai més de genolls, que tingueu un acte de dignitat, un acte de patriotisme, i voteu i ajudeu a que votin Unitat per Barcelona. Moltes gràcies.